Us imagineu 21 dies a alta mar amb un veler de 11 metres en el que quasi bé els 21 dies no veieu terra al vostre voltant? Doncs bé, des de la meva opinió ha sigut una gran experiència en la que m'he sorprès a mi mateixa i com ho resumiria? A nivell de navegació jo poc us puc dir perquè m'estic iniciant. Això té més paraules al pol. Però sí que és veritat que segons el que ens havien explicat m'imaginava que les condicions serien una mica diferents en quant a onades sobretot. Però bueno, és com tot. Al principi quan arriben les onades o arriba més vent estàs com més alerta o estàs a l'expectativa. I el teu cos de forma natural s'acaba adaptant i al final ja no ho veus tan gran. Aquelles onades que al principi les veies molt grans, després ja no es fan tan grans i t'acabes adaptant amb les incomoditats que suposen el que és la convivència, convivència no, la vivència dintre del barco en moviment per cuinar doncs és molt més incòmode, vas d'un costat a l'altre, en el moment que has de treure els plats sempre s'està aguantant-ho tot, és a dir, sempre les teves mans estan aguantant-se, ja sigui a tu o aguantant l'armari, aguantant la porta, aguantant el que sigui. Però com us deia, t'acabes adaptant a tot. Cadascú de tots quatre, cadascú de tots nosaltres va passar els dies a la seva manera. Jo al final, a través d'un consell d'una amiga, l'Anna, un cop em llevava, intentava pensar què podia fer per ocupar-me una mica el temps. I després, coses que m'han sorprès que no m'esperava, la quantitat de peixos voladors, al·lucinant, d'arcs de Sant Martí, perquè hi havia pluges constants, molt concentrades, de cop veies venir un núvol, pam, descarregava 4 gotes i arcs de Sant Martí per tot arreu. Coses que també m'han sorprès, les sortides i postes de sol. M'esperava que fossin més espectaculars i degut a la humitat, de la humitat, feia que sempre hi haguessin núvols a l'horitzó i que les sortides i postes del sol fossin una mica minces, però sempre sortia i tornava a pondre's al sol. I en el moment que veus terra ja se't remou tot i és una emoció i una il·lusió molt gran. Ho recomanaria a tots aquells que ho volguéssim fer i aprens molt cada moment, cada dia del barco, del mar i de tu mateix. Res més a dir. És per flipar l'Alba com s'ho ha currat amb les guàrdies i amb el temple que ha tingut. Jo només dic que corroboro que és el que vull fer a la meva vida. No hi ha res més. He disfrutat com el que més sol a les guàrdies i no s'aprecien les onades en els vídeos que hem fet i no s'aprecia el dur que pot arribar a ser mentalment perquè encara que no us sembli hem utilitzat el pilot de vent que es va trencar, el pilot automàtic que decisió meva vam haver-lo de desendollar perquè amb l'aigua que anava entrant per les onades a sobre del barco les connexions van fallar, per tant vam estar molt temps al timó, els 4, tant l'Alba, l'Uc, la Pilar i jo. Dit això, a navegar, només, navegar i navegar i navegar. Bueno, a veure, avui és dia 20 de desembre del 2016 i ja portem 15 dies a l'Atlàntic. Ens queden 850 milles, més o menys, i calculem arribar ens faltarien entre 6 i 8 dies, 5 i 7 dies, més o menys, per arribar a Martinica. Vam sortir el dia 5 i res, anem a 5-6 nosets amb 3 rissos al Gènova. Avui he dormit per primer cop, crec, més de 4 hores seguides, he dormit 7 hores del tirón. Portem 2 dies de treva, tot i que hi ha mar formada més gran que el que el pots trobar amb una
ressaca de llevant al Mediterrani. Almenys ara el pilot automàtic funciona, perquè hem estat 5 dies que la onada no monstruosa, però sí que grandeta i sobretot desordenada, amb 25 nusos, i les onades et venien de 3 bandes. Era impossible evitar les guinyades i amb el que implica que havíem d'estar al timó. O sigui, sort que érem 4, perquè som 4, perquè si no haguéssim acabat traient tota la vela i quedant-nos a dintre tot pel sec amb el moviment. Però bé, estic content del Sabao, tot i les 4 reparacions que hi ha. El pilot de vent, que va arrencar una part del mirall de popa, o sigui, l'acer es va arrencar, vam reparar-ho amb massilla i amb sica, amb luc. Se'ns ha patat un mosquetó del cadenot de la falsa borda d'estribord. Se'ns va patar la contra de tangó, el cabo de la contra de tangó. Si no hi hagués onades, si no hi hagués vent, si no hi hagués humitat, voldria dir que estaríem a port, amb el barco mort de fàstic. Per tant, no hi mal que por bien no venga, i això significa que estem avançant, que estem navegant i que estem a punt de complir el primer somni, que és cap a l'Atlàntic. I res, good morning world. Gitanos, la mescla cuba-catalana, sense raça ni estaca, que passa per la casa. Quan eren i sentien, de peus encara s'aguantava, d'una brota americana, rumba que tumba calamara. Sent calamara, sent calamara, sent calamara, sent ma mare, ma mare, ma mare, ma mare. Estic molt feliç d'estar ara i aquí i vull agrair-vos a tots que ens heu ajudat, heu cregut en nosaltres i heu fet que tot això fos possible. Moltes gràcies. Ja està. Vale, va, que se'm cau el gin tònic. Bom, bom, se la rumba, bom, se la rumba, bom, se la rumba, bom, la rumba, la rumba, la rumba, la rumba, Bueno, em sento com el de pelo Pantene, avui. Com cada 4 dies tocava dutxeta, xapuzón, tal, i l'Alba m'ha donat una mascarilla d'aquestes que et deixa el cabell fi, i que no cal enjuagar. Enjuagar. Sí que és ben. Mare de Déu, quin català. I res, ens queden... Quantes milles ens queden, Pilar? 290... 276. 276 per Martinica, ja és... comencem el 20è dia ara mateix. Som dia 24. 24 de desembre, demà és Nadal, i la Pilar t'ha preparat un regalet. Direm quin és. A falta d'electricity, la burra de Josep Maria. Working. Aquí estem celebrant el Nadal al mig de l'Atlàntic, a 177 milles de Martinica, amb un fuet que ens hem reservat pel dia, i això costa, unes olivetes, uns cacauets amb mel, patatetes i després el dineret. Pol?
Bon Nadal, Pol! Ara!